content de poder-li presentar el llibre a l'Astrid, tot i que jo no sé si soc el més adient. Jo soc una persona que no escric molt millor que no parlo, no és que escrigui molt bé, però parlar parlo molt malament, soc molt desordenat, parlo molt de pressa, m'embolico, i a més l'Astrid crec que costa bastant de presentar. Costa de presentar perquè crec que s'explica una mica per ella mateixa. L'altre dia la meva mare em deia que per Sant Jordi no compraria cap llibre aquest any perquè estava atabalada de tants llibres en català que havien sortit i no sabia què dia. I és veritat. Surten molts llibres, i aquest és un llibre curtet, molt petit, fet de manera modesta, que en principi té molt poc a competir amb aquests, diguem, amb els llibres que promocionen les editorials. I en canvi jo estic segur que d'aquí uns anys tots aquests llibres hauran passat, i aquest, home, això no passarà a la història, però dependrà del que faci ella, no? Però si fa una cosa que, si segueix escrivint així, si segueix evolucionant i segueix treballant, aleshores sí que aquest llibre serà un començament. Serà un començament i tindrà sentit. Tindrà sentit en funció del que ella faci després d'aquest llibre. Aquest llibre és un començament, la primera pedra. Però com a primera pedra té molt més valor, crec jo, que la majoria de coses que es publiquen avui. Tenim un país molt polititzat, amb una capa molt primeta de cultura, que fa que la majoria de saberuts, d'escriptors, que l'Astrid és una sublimació perfecta del que pot ser la dona de demà, en el sentit que és com explico, i aquí en el pròleg em sembla que hi ha un moment que dic això, perdona que em citi, però diu és salada i dolça, innocent i crua, emotiva i divertida, donista i justiciera, una mica cavallot i també una mica reina. Vull dir que l'Astrid té això que jo en dic la dualitat, i aconsegueix una dialèctica interior damunt de la qual ella aconsegueix fer síntesi. És a dir, té l'instint i té la cultura, poca cultura. Això de moment la salva. Quan tingui més cultura ja veurem què fa. Quan llegeixi més, dic la veritat, quan llegeixi més, si llegeix més, ja veurem què fa. De moment, però, diguem, el que són aquests dos mons, diguem, la cultura, el que significa ser dona en general, i el seu instint, diguem, generen un producte que jo crec que està molt bé i que aquí es veu molt. El sentit del gust de l'Astrid és molt femení. És aquest gust que es fixa molt en els detalls, que en segons quines circumstàncies és extraordinàriament demagògic i extraordinàriament capritxós, però que quan controla el conjunt, quan la dona controla el conjunt, aquests detalls aleshores esdevenen absoluts, no sé si m'explico. És a dir, el sentit del gust de la dona és absolut. El sentit del gust de la dona és absolut. I els textos que fa l'Astrid són absoluts, s'aguanten per ells mateixos, s'expliquen per ells mateixos i funcionen sols. Per això tant li fa si fa un article llarg o un article curt. Si fa un llibre de 300 pàgines o un llibre de 200 pàgines, o de 100 pàgines o de 50 pàgines, perquè s'expliquen per si sols. Són bombonets, són joietes que ella va posant en fila i que expliquen coses, i que naturalment la van explicar ella mateixa i que fa que sumen, però que són absoluts. Jo crec que l'Astrid té això, és a dir, aquest sentit molt femení d'aconseguir justament, d'una banda és molt crua, com són les dones, amb una certa visió profètica, d'altra banda molt capritxosa, amb algunes coses cursi, amb altres coses. Durant molt temps molta gent ha intentat fer servir i ha quedat antic, ha quedat carca, ha quedat incomprensible, ha quedat... Bé, tenim una col·lecció extraordinària de literatura en català absolutament il·legible. I ella ha sabut recuperar, diguem, aquest vocabulari que per raons històriques ha quedat enterrat, per raons històriques ha quedat en desús, i ha sabut tornar a donar vida. No juga molt amb les idees, però juga molt amb les paraules. I a través de les paraules arriben les idees. I és la meva manera de veure-ho. El seu joc és molt sensual i és molt... ja veu la vida a través de les paraules. Jo jugo, a mi m'agrada més jugar amb les idees. Però això no treu que tots tenim... O sigui, tots partim d'un punt i hem d'anar a assolir justament allò que no tenim. Justament per anar... Hem d'eixamplar sempre la frontera per allà on estem més febles, per anar guanyant terreny i per conquerir la força d'allò que per aconseguir la força d'allò que conquerim. Aleshores, doncs bàsicament això a mi no se m'acut ara mateix res més per dir. El caràcter de l'Astrid està explicat, jo crec que està tot aquí bastant ben explicat. He de dir al pròleg que si l'hagués fet ara l'hagués fet un pèl més entusiasta. Jo soc una mica torrepillons, ho reconec, però perquè jo no havia pogut llegir el llibre abans de fer-lo. Està bé, jo crec que el pròleg no diu, però hi ha un punt que sí que és veritat que jo m'he quedat completament sorprès del treball de correcció, de com el llistó ha pujat amb la correcció. I un escriptor es veu amb l'autocorrecció, sobretot. Perquè l'autocorrecció el que posa de manifest és el teu sentit de l'ideal, és la teva visió profunda del que és la bellesa i del que és la perfecció. És a dir, escriure d'un raig
depèn, millor o pitjor, depèn del número de neurones que tens al cap. Bàsicament, és una opinió molt tècnica. Però veure, tenir la visió aquella del que és la bellesa, veure entre la boira, això és una cosa que Esteu no es té, jo és el que se'n diu una mica... No esperava que hi hagués tanta gent i estic molt contenta. I a més, mirant una mica les cares, la majoria les conec, hi ha gent que ha vingut que no m'ho esperava perquè no m'havia dit que vindria i estic molt contenta. Les que ja m'esperava que vinguessin també estic molt contenta que hagin vingut. I miro una mica les cares i me n'adono que a la meva motxilla hi porto gent absolutament diferent. O sigui, estic pensant en una sèrie de combinacions absolutament impossibles. Vull dir que tu reuniries a una persona i a l'altra les triaries i segurament es tirarien els trastos per sobre. I en canvi, doncs és bonic que ens haguem pogut, que jo les hagi pogut unir d'alguna manera, no? I una mica això també reflecteix que hi ha persones molt diferents a la meva vida, des que soc molt jove. Els meus amics de l'escola són molt diferents que els meus amics de la facultat, els meus amics, la gent amb qui més em faig ara també són molt diferents dels meus amics de la facultat, la meva família és un món a part absolutament diferent a la resta i quan convius amb gent tan diferent tu mateixa et fragmentes, no? I ets també diferent amb cadascun d'ells. Jo soc una persona molt diferent amb tothom. I en aquest llibre, doncs, una mica em resumeix d'una manera, jo crec que prou fidel, i és bonic que ara tots, tota aquesta gent tan diferent, pugueu tenir això, perquè això és el resum de mi, de totes les meves parts de vida, d'anar-les unint totes, no? En fi, no vull que em passi un altre cop el que em va passar l'altre dia en la presentació, que em vaig oblidar de donar-li les gràcies a l'Enric i tampoc li vaig donar 7 de 4 perquè no hi eren. Però ara me n'acabo de recordar, moltes gràcies a 7 de 4 perquè és una editorial molt petita però que està començant, però m'han tractat molt bé i això no té preu. O sigui, m'han posat totes les facilitats del món, han estat immensament generosos i han treballat molt i estic molt contenta i moltes gràcies perquè ells han dit, ho ha dit d'una manera fina, el David, que com has dit que ha anat fent xup-xup el llibre, ha estat com fer una obra faraònica, sort que ja el tenia escrit perquè he estat un any gairebé fent-lo, la gent que està més en contacte amb mi ho sap, que van a veure quan surt ja el llibre d'una vegada, no? Així que moltíssimes gràcies per tenir paciència i per no protestar gens. Però ho veia més com una distracció. També quan als 18 anys o així que em vaig enamorar per primer cop ho vaig aprofitar per escriure, però era una cosa molt íntima per, diguem-ne, per desfogar-me. Després quan amb el desamor també em va servir per escriure, però era una cosa més aviat íntima, no pensava que jo realment pogués donar coses als altres escrivint. I el primer que em va fer saber que sí que podia era l'Enric. A partir de llavors s'ha convertit en un dels millors amics que tinc, no només perquè és una persona bona i que ens portem molt bé en moltes coses, sinó perquè m'ensenya moltíssimes coses i per mi això és bàsic per tenir una relació amb algú, que t'ensenyin coses i que et facin millorar, que vull dir que l'Enric és un pessic al cul, i ho ha estat des del principi. És una mica com el meu majordom literari. I humà també segurament, que m'ha fet espavilar-me una mica. Ell, suposo que també compta que ell fins als 25 anys era una mica com jo fins als 20. Sí, això ho es pot dir. Portava melenes i tocava la guitarra.